perfil de formacions calcàries, els abans que se dibuixen, els de llum de lluna blanca, els espais incorruptibles, els efectes giroscòpics, voltadores de ciclistes i horitzons apoteòsics. Que veig un lloc on el món s'acaba, cossos fractals i punts de fuga, prens arquitectura d'una planta i es fot un segon figura. Veig els cràters de la lluna, veig agricultors ingràvits, moviments d'una figura, veig amor en els seus hàbits. Numerades passadissos, veig moqueta solitària, veig habitacions a pisos, la llum lateral de zona baixa, els espais incorruptibles, els efectes giroscòpics, voltadores de ciclistes, horitzons apoteòsics. Que se dibuixen, veig un gol d'un saigo plana,